Puc fer, respecte al que plantejava el senyor Rojas, doncs ha estat molt interessant perquè es pot aplicar a qualsevol canvi que hi hagi respecte a una activitat en vehicle privat, a una activitat que no sigui vehicle privat, sigui quina sigui, no? Amb la dificultat i els problemes que tenim actualment a tota l'àrea metropolitana de Barcelona, amb contaminació, que aquí tinc apuntat només a l'Eixample i a Gràcia, la concentració mitjana anual de diòxid de nitrogen ja supera el 30% del límit legal, podríem dir que estem en una situació greu i alarmant, no? I que necessita de solucions molt dràstiques. Jo respecte a la gent que finalment opta pel transport públic o opta per la bicicleta o opta per caminar, afegiria que també hi ha moltes altres avantatges, no? El transport públic, evidentment, és un àmbit de socialització, és un àmbit de compartir, de fer xarxa, és un àmbit també d'ajuda mútua, de fer comunitat, de formar part d'una comunitat. Per tant, hi ha molts més beneficis que segur que els tenen i que pel temps no els han pogut. I en canvi, per contra, el vehicle privat és un reforç a la individualització i a la competitivitat. Per tant, a mi m'ha agradat molt la seva intervenció, però la solució no necessàriament passa pel tram, sinó passa per canviar d'hàbits i perquè les administracions et proporcionin a molts nivells el deixar el vehicle privat totalment fora de la teva vida. I en aquest sentit nosaltres ens trobem, i en alguna comissió ja havia comentat, que de carrils bici o de voreres més o menys àmplies hem de passar a unes voreres en què realment els vianants siguin els únics que les ocupen i carrils bici que han de passar a ser carrers bici. I perquè, per exemple, a la Diagonal cada vegada hi ha un increment d'usuaris de la bicicleta que provoca que inclús a determinades hores hi hagi embussos de bicicleta, cosa que és bastant, si més no, esperançadora, però evidentment se'ls ha de donar tota l'amplada que necessiten aquests carrils que haurien de ser carrers. Per tant, clar, mica en mica hem d'anar tendint a reduir tot aquell espai que sigui espai al vehicle privat per ampliar aquests carrers bici, per ampliar també els carrils de bus i que puguin llavors arribar a una còmoda velocitat que no impliqui un perill pels vianants que estan a peu de vorera i que no tingui uns prejudicis també pels cotxes que estan al costat i per tant que els vehicles puguin portar una mitjana de velocitat bona. En aquest sentit, clar, tot això no es contraposa a tenir un vehicle elèctric. Inclús que la connexió entre el tram i el bus elèctric o híbrid i que la connexió del tram al bus híbrid sigui augmentant també aquests busos híbrids sempre i quan tinguin passos per ells únicament. Per tant, jo sí que considero que a la llarga hi haurà d'haver una reforma de la Diagonal, perquè ara no dona espai i no dona sortida a aquestes bicicletes, a vegades a aquests vianants i els busos que en aquests moments passen. I una altra cosa que no s'ha dit aquí i que sí que és també un problema urbanístic és treure definitivament les motos de les voreres. Per tant, que realment totes aquelles reformes urbanístiques siguin realment per fer una ciutat més humanitzada. Nosaltres el que sí que pensem, i ja ho ha dit el senyor Corones,
és que realment, i això no va donar solucions la comissió anterior en què es parlava del model de gestió, és que realment estem parlant d'una inversió molt gran i aquí podem, referint-se també a el que ha dit el senyor Ullet sobre l'interès general, una inversió molt gran que no sabem si realment es pot parlar d'un interès general, per tant, parlant de tota la ciutat respecte al tram. No sabem si és un interès general o realment és una via en diagonal que hauria de tenir un model continuat i amb prou capacitat per donar sortida, però que realment no dona sortida a altres àmbits de la ciutat que tenen una precarització en aquests moments molt gran. I que, a més, aquesta lògica, i això la CUP ja ho havia comentat abans, en altres àmbits, aquesta lògica que té la xarxa ortogonal de que no hi ha cap problema en fer intercanvis, es contraposa amb l'argumentació a favor del tram, que és que l'avantatge és que no s'hauria de fer cap transbord. Per tant, això sempre ens ha xocat una mica. Nosaltres considerem que les necessitats que té en aquests moments Barcelona d'inversions, tenint en compte que encara hi ha unes mancances molt grans, posa en qüestió tota la inversió del tram, tenint en compte el que vam plantejar a l'anterior comissió, i és que només té un 5% el consorci d'àmbit públic i que a dia d'avui el govern encara no ha donat cap sortida clara i concreta sobre això, segurament perquè no la té i perquè les empreses privades no deixaran anar ni un 1% del que tinguin. És més, condicionaran que aquest tram de 3.800 metres no pugui tenir un àmbit que el blindi a que no passi a les empreses a tramnet. Per tant, agraïm totes les aportacions que han fet, a nosaltres segurament ens enriquirà. No sabem encara, en el global de la CUP capgirem quina posició tindrem, però evidentment el que sí tenim molt clar és que el condicionament a que tota la inversió de diner públic vagi a empreses privades ja et condiciona un futur a una privatització cada vegada més àmplia del que són les dotacions de les institucions cap a ara la mobilitat, ara la sanitat, ara l'educació i que converteixen el que han de ser opcions de la ciutadania a utilitzar els serveis públics a opcions de la ciutadania a utilitzar serveis dits públics però que en realitat estan privatitzats. Gràcies.